A dia d'avui, la classe treballadora catalana seguim ofegada per la crisi capitalista a la que estem sotmeses, intentant sobreviure a la precarietat laboral, la feminització de la pobresa, les desigualtats salarials entre homes i dones, a la dependència econòmica i, en general, a una economia globalitzada i competitiva que segueix donant poder als homes per sobre les dones. Des d'una autonomia subrogada a un estat espanyol decadent no podrem mai lluitar amb efectivitat contra el patriarcat. Així doncs, és urgent un estat capaç de garantir els drets bàsics a les catalanes. Dins del que es considera treball i mereix un salari, en cap cas hi entren les tasques domèstiques que realitzen les dones de forma gratuïta i esclava. Per aquest motiu, entenem que la independència ens permetrà alterar l'actual correlació de forces i que afavorirà les treballadores i el conjunt de les classes populars en la lluita cap al socialisme i el feminisme. La revolució social ha de ser també una revolució feminista.